seguim al magazín de Ràdio Sant Feliu, al 105.3 de la FM i a radiosantfeliu.cat. I ara és moment d'obrir la nostra secció de psicologia infantil, avui amb la nostra psicòloga de referència, l'Alba Camacho. Alba, molt bon dia. Hola, bon dia. L'Alba que ve avui amb tota la tropa, eh? Sí, quasi, molt bé acompanyada. Només ens falta la Laia, que té 16 anys i que, evidentment, per raons que entenc perfectament, no ha volgut venir, perquè està pensant en altres coses, no? Està pensant en l'estiu. Però sí que has vingut amb els tres petits de la casa, oi que sí? Sí. A veure, avui ens acompanyen, bé, de fet, acompanyen a l'Alba, perquè és la seva mare, el Martí, que té 9 anys. Martí, molt bon dia. Hola. Què tal, com estàs? Bé. Sí, ja estàs de vacances o gairebé? Quasi. Gairebé, molt bé. També hi ha el Mateo, que té 6. Hola, Mateo. Hola. Què tal? Bé. Sí? Sí. Avui no has anat al col·le, avui has vingut a la ràdio, eh? Sí? Sí. I què, te l'imaginaves així? No. No? Molt diferent? Sí. Molt bé, ja en parlarem, ja. I també tenim a la Paula, que té 5 anys. Hola, Paula. Hola. Què tal, com estàs? Bé. Sí? Contenta d'estar aquí a la ràdio? Sí. Sí? Fantàstic. Doncs avui amb l'Alba, amb la mare, parlarem de l'estiu i de les rutines, dels deures i de tantes i tantes coses que ens venen al cap quan arriben... quan acaba l'escola, no? I arriben els mesos d'estiu, que pels pares i mares es fa llarg, eh? Es fa llarg, sí. Per ells es fa curt, però per nosaltres es fa llarg. I Alba, el primer que m'agradaria preguntar-te és pel tema de les rutines, perquè quan arriba l'estiu, tots, de fet, trenquem rutines, però no sé si amb els més petits és convenient això de trencar rutines. Bueno, està bé trencar les rutines, no, de tot l'any, perquè l'estiu ha de ser diferent, però sí que és veritat que s'han de mantenir algunes rutines, sobretot tot el que està relacionat amb el tema del menjar, no, i de la son, també. Uh-huh. En el cas dels més petits de la casa, entenc que hi ha algunes rutines que són molt, molt i molt necessàries i que quan són més grans, aquestes rutines es poden convertir, per exemple, en petites responsabilitats, no? Exacte, sí. És important que hi hagi responsabilitats i aquestes responsabilitats doncs, poden ser, per exemple, doncs, participar, no?, o col·laborar en les tarees al final de la casa, no?, que durant el curs és més difícil, no?, perquè no hi ha temps, llavors... és una manera, no, d'aprendre aquest valor també, no, de col·laboració a la família. Uh-huh. Segurament molts se sentiran identificats amb el que explicaré ara, allò que arribes a casa després de treballar, perquè tu encara no tens vacances, i et trobes el teu fill o la teva filla mirant la tele, potser des de fa 3 hores, no? L'altre fill, per exemple, no s'ha volgut dutxar perquè avui és festa i no cal, demanen 3 cops gelat, bé, la canalla potser ha passat la setmana amb els avis i les rutines doncs, ja s'han dinamitat directament, no? I llavors això, no? Arribes a casa i el primer que et pregunten és podem jugar a la Play? Clar, llavors t'esclata el cap, no? Perquè sí. Penses, però a veure, és estiu, hauríem de fer altres coses, les hauríem d'adaptar, però clar, no d'aquesta manera, no? Mm. Llavors, què podem fer, no?, per intentar, doncs, portar un estiu en família el millor possible? Sí, tot això s'ha de regular. Al final l'oci, no?, ha de ser amb pantalles i sense pantalles. Uh-huh. I també ha de ser en família i també de manera individual també està bé que puguin fer alguna activitat. Llavors els horaris és important pactar-los, no?, i s'han de complir. És a dir, encara que siguin vacances, sí que és veritat que pot haver-hi, no?, una miqueta més de... Bueno, es pot donar una mica més de temps, no?, una mica més de flexibilitat, però sí que han d'estar els horaris igualment marcats. Uh-huh. A veure, per exemple, vaig a preguntar-los amb ells perquè per això els tenim aquí. A veure, Martí, a tu què t'agrada més de l'estiu? Què és el que t'agrada més? El casal de futbol. El casal de futbol, molt bé. I quan hi vas? Tot el mes de juliol? Unes setmanes? Dues setmanes. Dues setmanes, molt bé.
Paula, a tu què és el que més t'agrada de l'estiu? Pintar. Pintar? Molt bé. I què pintes, a casa? Sí. Sí? I què fas, dibuixos o pintes dibuixos que ja estan fets? Dibuixos. Molt bé. I tu, Mateu, què és el que t'agrada més a l'estiu? El camp de futbol. El camp de futbol. Què hi vas, a jugar? Sí. Sí, amb els amics? Sí. Molt bé. Doncs mira, aquí tenim tres opcions, podríem dir, sanes, no? Sí, molt sanes. Practicar esport a l'aire lliure, no? Al camp de futbol, pintar, que és una activitat artística, i anar a un casal d'estiu, que també és una bona opció per a algunes famílies. Sí, sí, però també jo crec que han de parlar una mica de les pantalles, eh? Ah! Que també els hi agrada. Molt bé, molt bé. A veure, Martí, tu també fas pantalles, no? Sí. Tele, Play, què fas? Bueno, tele més o menys, perquè veig partits de futbol. Mm. I el mòbil? Tens mòbil ja? No. No. Això és quan no sé gran. Clar, ara és molt petit, amb 9 anys, per tenir mòbil, oi que sí? Clar que sí. Llavors, mires partits de futbol. Sí. Sí, però passes moltes hores davant de la tele o no? Sí. A l'estiu més, oi? Sí. A l'estiu molt més, perquè durant el curs, clar, és que no hi ha temps, no? Sí. No hi ha gaire temps per mirar la tele. Bueno, només quan estàs ja quasi final de curs, que no tens deures. Clar, que la càrrega lectiva ja comença a baixar i no, ja comences a preparar per les vacances. Molt bé. I tu, Paula, tu mires la tele? Sí. Sí? Què mires a la tele? En vídeos. Vídeos? Vídeos de què? Del YouTube? O sí. D'on? Sí. I a veure, quins vídeos són aquests? De gatets? O d'aquells que cau la gent i fa riure? O quins vídeos? Uns de gatets. Uns de gatets, molt. Només uns vídeos. Sí? Un vídeo? Que el mires contínuament? No, un vídeo de gatets. Val. I de què més? A veure, pensa. Que segur que estàs moltes hores, mirant vídeos. No me'n recordo. No te'n recordes o no ens ho vols dir? No me'n recordo. Pau, que... Mateo, que te m'adormiràs. A veure, tu mires la tele? A vegades. A vegades. I a l'estiu la mires més que durant el curs? També la Nintendo. Oh! Aquí la Paula diu que també t'agrada la Nintendo, Sí. Sí? Jugues molt a la Nintendo? Sí. A quins jocs, a veure? Al Mario Bros. Però espera, que ens expliqui el Mario. Ai, el Mateo, el Mario, dic. El Mateo. Sí. Mario. Mateo se llama Mario. No, Mario Odyssey. Ah, molt bé. I t'agrada molt aquest joc? Sí. Sí? Fantàstic. I a quantes hores poden estar mirant pantalles? Bueno, de... El Kirby. El Kirby també? Sí. Molt bé. A mi també. Sí. Bueno, tot això a poc a poc l'hem anat regulant, perquè al principi era menys i després vas veient, no?, que va en augment. I llavors arriba un moment en què s'ha de parlar i s'ha d'arribar a un acord. La veritat és que ells tres ho entenen bastant bé, no? Sobretot quan li expliques el per què, perquè alguna nit, no?, al Martí li ha passat que hem estat, no?, o ha agafat les pantalles a prop de l'hora de dormir i després ell mateix ha dit, estic molt nerviós, mami, no? Sí, ha passat, no? I llavors això ha servit perquè ell entengui que al final no, una norma no és... per fastidiar-los o per no deixar que s'ho passin bé, no? Sinó que té una raó, no?, de pes. L'estiu també és un bon moment per començar a introduir una mica de responsabilitats, no? No sé, per exemple, anar a comprar el pa, ajudar a fer la compra... Martí, tu ja comences a ajudar a casa? Sí. Sí? Què fas a casa? A veure. Ajudo a ficar a la taula. Sí? I què més? Què més fas? Al llit? I fa el llit, a vegades. A vegades. A vegades. Que a vegades no, perquè total, has d'anar a dormir després, no? Molt bé. Paula, tu fas feinetes a casa? No. No. Encara no, eh? Què estàs esperant? A fer-te una miqueta més gran? Sí? Quan siguis més gran sí que faràs feinetes a casa? Sí. Molt bé.
Bueno, ajudar per a la taula sí, no? Sí. Ah, vale. Ah, això ja és una, això ja és una feina. A vegades. A vegades, bueno. Pongo los manteles. Los manteles. Bueno, ja és sí. Alguna cosa. Ja és començar, sí. No? Sí, sí. I tu, Mateo, ajudes a casa? Sí. Sí? Què fas tu a casa? A veure. Ajudar la meva mare a lavar la ropa. Ah, molt bé. Molt bé. A fer rentadores? Què fas? Però què fas? Poses la roba dins o què fas? Sí. Sí? I la poses del revés? S'ha de posar al revés. Molt bé, molt bé. I ajudo a posar la taula a vegades. Molt bé. Escolta, aquesta taula de casa deu estar molt ben parada, eh? Sí. Bueno, és que si no, no dinem. Com que som tants, no? O ho fem entre tots o no dinem. I a cuinar què? Ajuda algú a cuinar? Jo. Sí? T'agrada ajudar a cuinar, sí. Martí? Sí, molt bé. I què és el que cuineu? Pizza. Ah, sí. Espaguetis a la putanesca. Molt bé, molt bé, molt bé. Fantàstic. I ells dos també fan pizza. Sí. També? També feu pizza? Sí. La massa. Sí, sí, i els ingredients. Això sí que ho fan ells també. Molt bé, molt bé. Es comença per la pizza, no? I amassa la massa. Rodillo. Molt bé, molt bé. Estiu, moment també per fer exercici i sobretot aprofitar el bon temps i fer-lo a l'aire lliure, sempre amb precaució, perquè de vegades fa molt, molt de sol, molta calor. Però, per exemple, Martí, tu fas exercici? Bueno. Durant l'estiu? Durant les vacances? Al campus, no? De futbol. Fas futbol? Però, per exemple, anar en bicicleta... No sé. Caminar per la muntanya... No. No? Només donar voltes al camp. Molt bé. I tu, Paula? Tu fas exercici? A casa només. A casa. I què fas a casa d'exercici, tu? A banda de donar-li a la mà? A vegades, a vegades. Però a banda de donar-li a la mà, pintant, què fas? A vegades faig allegats. I també patinant jo. Sí? Patines? A casa? No, a casa no! Ah, no ho sé! I ara m'ha agafat el hula hop, no? També? Ja està practicant. Sí? Molt bé. Molt bé, molt bé. És una manera de fer exercici. I tu, Mateo? El faig en casa. Què fas a casa? Fer el ja. Sí, sí. Ah, sí. A veure, que no té sentit. Que faig exercici. Fas exercici, molt bé, a casa. Mireu. I quin exercici fas? Com el fas tu? Flexions. Ah, molt bé, fas flexions al terra. Quantes pots arribar a fer? Fraccions. A 100. Fins a 100, 100 flexions, això és molt. Havien 3 fraccions. No. No, les fraccions són els deures, que també en parlarem. Les faig jo. Les fraccions les fas tu, oi, Martí? Mentre el Mateo fa flexions, tu fas fraccions. No és just, sí. Oi? I la piscina, no? I piscina, clar. Piscina, que també I és que... exercici. I escolteu què passa amb la migdiada. Feu migdiada a l'estiu? No. No sé si és recomanat això de fer migdiada. Bueno, sí que hi ha una edat, no?, que és recomanable. Després és complicat, sobretot quan hi ha de diferents edats, però el que sí que s'hauria de fer és en algun moment parar i o fer una activitat més tranquil·la o fer un moment de calma, no?, encara que no sigui dormint, però sí que descansant, no?, perquè això sí que rebaixar va molt una bé. Mica... Exacte, sí, perquè si no tot va en augment, pujant, no? Molt bé. Doncs anem a pels deures, a parlar dels deures. A veure, qui fa deures durant l'estiu? Jo. Què és? El Martí. I t'agrada fer deures a l'estiu? No. Què és? No t'agrada. No. Ui, que la Paula no sap ni què són els deures, eh? Ja veuràs, ja. No. D'aquí un poc, d'aquí una mica. Matemàtiques? Per exemple. És fer feinetes, però del col·le. Estudios?
Va, estudiar, estudiar no, però repassar una miqueta. Fer exercicis. Però no exercicis com fa aquí no. El Mateo, eh? No. Fraccions, divisions... Sí. Nosotros somos pequeños y hacemos cosas de pequeños. Clar. Sí. Clar. Bueno, però us en recordeu l'estiu passat que teniu un llibret? Ah, sí. Sí? Sí. I anàvem fent una miqueta. No? Aquest any, bueno, aquest estiu tocarà una miqueta més perquè com que estan també Mateo canvia d'infantil a primària, doncs haurem de llegir una miqueta, no? I escriure. Ah. Mateo, 90 menys 9. 99. Haurem de practicar. Haurà de repassar una miqueta el Mateo. Sí, sí, sí. Però no passa res, tot l'estiu per endavant, oi? I aprendre a llegir i a escriure. Clar. Mateo un poco sabe de matemática. Sí? Sí. Molt de lo que sent del Martí, no? Quan s'està estudiant les taules de multiplicar. Mateo, 7 per 7. Home, però... 47. 47, segur? Gairebé. Falta una mica. Falta una mica. 7 per 7. 49. Ah, 7 molt... per 8. 98. No. Ha de repassar, està clar. La repassarem. Cap problema, no passa res. Tenim temps de sobre. Mira. Llavors, Alba, no sé si consideres que és necessari fer deures durant l'estiu o que és un moment per... que ja han fet prous deures, no?, durant el curs i que és un moment de dispersió. Bueno, jo sóc partidària de fer una miqueta cada dia perquè si no també després costa moltíssim. I el dia és llarg, té moltes hores, i per fer una estoneta, doncs jo crec que fins i tot els hi agrada. El que sí és que es canvia o s'intenta canviar una mica és el mètode, no?, o la manera de fer, no? I llavors, doncs, si sempre és amb un llibre i un full, doncs potser es fa en una pissarra o potser es fa en un mode lloc, no?, a veure qui esbrina, quan és quan, no?, o coses així, o sigui, fer-lo una miqueta més lúdic perquè també és un moment que es passa en família i es pot aprofitar perquè sigui un bon moment. I després el tema de la lectura, que també és important, no?, enganxar-se als llibres, no?, bueno, però sí que veure-ho des d'una altra perspectiva, des de que no és algo imposat, sinó que és algo divertit, però una miqueta sí que està bé. I també és moment, abans parlàvem, no?, de les noves tecnologies, de les pantalles, també és un bon moment per reconnectar amb la natura, amb la muntanya, amb els animals, no?, tot allò que no tenim temps de fer durant el curs escolar, doncs poder aprofitar l'estiu i fer-ho. Sí, també és un bon moment per aprendre coses noves, sobretot, no?, doncs, si han d'anar, no?, a campus perquè al final treballem, doncs està bé començar una nova activitat i que l'estiu sigui una oportunitat per estar en contacte amb activitats que durant el curs no dona temps, no?, per exemple, doncs, de platja o, com dius, de muntanya. I per veure, o per, bueno, per veure què els hi agrada, no? Clar, molt bé. Doncs què, voleu saludar els vostres amics abans de marxar? Sí. Vinga, sí. A veure, Martí, a qui vols saludar tu? El Roger Pons. Molt bé. Molt bé. El teu millor amic? Sí. Molt bé. Paula. Pauleta, a qui vols saludar? A la Pauleta. Molt bé, i algú més? Saúl. Al Saúl. I el Mateo, a qui vols saludar? El Matías, el Rai i el Martí. Fantàstic. Molt bé. Doncs queden tots saludats. I el Lluc. El Lluc també? Vinga, va. I a tota l'escola, no? També a la Marta, no? Clar, la Marta. La Laura. La Laura. La Susana. No, la Montse. Montse. Montse, no, la Susana. Molt bé, molt bé. Doncs. Susana és la que la fa castellà. Sí, molt bé. És la que em fa castellà. Sí, molt bé. I doncs... la Montse català i... Queda gairebé tothom saludat. Molt bé, doncs, Alba Camacho, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Per aquesta darrera secció de la temporada. Ens veurem, si tot va bé, al curs vinent. I gràcies per venir acompanyada de tota la tropa, dels petits de la casa, del Martí, de la Paula i del Mateo. Gràcies per venir. Dieu gràcies. Gràcies. Que us ho passeu molt bé aquest estiu, eh? Igualment. Sí, ho gaudireu molt? Sí. Sí, us ho passareu xachi viruli, sí?
Sí. Molt bé, així m'agrada. Que vagi molt bé. Gràcies.